Bona tarda. Soc la Rosa Andrés de l'OTC del Vallès Occidental i us presentaré els ponents que participen en aquesta taula d'aquesta tarda. Posteriorment, la Marta Ostenc, de l'associació Líder Ripollès GES Bisaura, passarà a fer la moderació de la taula. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta taula rodona dedicada a compartir experiències i aprenentatges entorn del paper clau que estan jugant les oficines de transformació comunitària i en algunes comarques les oficines comarcals de transició energètica en l'impuls de les comunitats energètiques arreu de Catalunya. Avui tenim l'oportunitat d'escoltar de primera mà les persones que, des del territori, estan donant suport integral a les comunitats energètiques i seran elles qui ens explicaran el recorregut fet fins ara i com ha estat aquest procés al llarg de la seva trajectòria. Primer de tot, tenim l'Adrià Pinyol, tècnic de l'Oficina de Transformació Comunitària d'ARCA, Associació d'Iniciatives Rurals i Marítimes de Catalunya. Com ja sabeu, a Catalunya tenim 9 OTCs, les que hem col·laborat per organitzar aquesta jornada d'avui, i l'Adrià ens explicarà una mica com s'han acompanyat les comunitats des d'aquestes OTCs catalanes. Endavant, Adrià. Gràcies. Bona tarda a totes i tots. Espero que després, havent dinat, que estiguem actius aquestes dues taules que queden. Doncs, com bé deia la Rosa, el meu paper de com donem suport a les comunitats energètiques ciutadanes i municipals, bàsicament partim que l'OTC té 3 tipus de públics a donar suport, des de l'administració fins a la ciutadania i finalment el sector, el món empresarial. Llavors a mi m'ha tocat una mica explicar aquesta vessant més ciutadana i més municipal, més d'administració pública, com les OTCs hem pogut oferir suport amb un objectiu clar i un lema clar que consistia en impulsar i dinamitzar comunitats energètiques. Llavors, veiem diferents OTCs de diferents tipologies, en primer lloc, o en un cas més a nivell més de territori català, és a dir, tenim OTCs que abarquen un Consell Comarcal, aquí a Igualada, per exemple, un Ajuntament, fins al punt d'arribar a l'Associació Catalana de Municipis, que abarca tot el territori català, el punt d'ARCA, és a dir, el nostre, que només abarquem els 500 i pocs municipis del món rural de Catalunya, però en comparació als 947 és un gruix destacable important. Llavors, com bé ha comentat abans Lluís Brines de l'IDAE, el tècnic de l'IDAE que ens ha fet la presentació i una mica la contextualització de tot aquest món o d'aquest marc d'ajudes i de suport al territori, van sortir aquestes oficines de transformació comunitària, els quals tenien un pla d'acció força definit i força comú entre les 9 OTCs de Catalunya i les 79 de la resta de l'estat espanyol, el qual es basava en 3 eixos principals per estructurar aquest pla d'acció i per estructurar les feines o les tasques que havien de repercutir en el territori impulsant i dinamitzant comunitats energètiques. Llavors, en primer lloc, aquest pla d'acció partia d'una fase de difusió, és a dir, tota aquesta activitat, totes aquestes jornades, tallers formatius i informatius que des de l'OTC o des de les OTCs s'havien d'anar generant al territori, havien d'anar quallant, és a dir, havien d'anar aterrant-se al territori, i fruit d'aquesta organització que hem tingut amb les 9 OTCs de Catalunya, deriva, esdevé aquesta jornada que volem que sigui una primera pedra, i així ho defensem i així ho continuarem constatant, per tal que aquesta taula de transició energètica ciutadana o comunitària que abans apuntàvem de Catalunya sigui un referent a l'hora de compartir, a l'hora de poder seguir avançant, ja sigui en termes positius o negatius, és a dir, en aspectes als quals estem obrint camí, estem fent camí nou, i tot això ho hem d'anar compartint i ho hem d'anar ajudant-se entre uns i els altres. Llavors, en primer lloc, hi havia la difusió, emmarcat amb aquests aspectes més formatius, més de difusió, valgui la redundància, de tipus de jornades com estem fent ara. En segon lloc, també hi havia la part d'assessorament
que consistia en dur a terme diferents tipus d'assessorament, valgui un altre cop la redundància, en diferents vessants, ja sigui tècnic, econòmic, jurídic, social, de gestió, perquè les comunitats energètiques o aquest món d'aquesta nova sobirania energètica i d'aquesta nova cultura energètica i aquest nou model energètic ha d'anar acompanyat o ha d'anar en paral·lelismes amb diferents aspectes que són cabdals per seguir avançant i per seguir construint aquesta transició energètica que, com bé es comentava, passen pels aspectes socials, econòmics, de gestió. Llavors, la segona fase o la segona part del pla de treball consisteix en això. I finalment, una mica la vessant més d'acompanyament que ha consistit en dur a terme formacions o més relacionat amb webinars amb tots aquells processos ja iniciats de comunitats energètiques o en una futura iniciació per tal de poder oferir aquesta formació o aquests continguts relacionats amb aquest nou món, com he dit, de la transició energètica. Exemples d'assessoraments, és a dir, ja us he dit de difusió, que podrien ser jornades com aquesta que ens trobem avui, però també d'assessorament podrien ser suports, ja sigui en diferents dimensions, tècnica, jurídica, econòmica, a comunitats energètiques ja creades o de nova creació, és a dir, de futura creació, a partir de consultories del territori. Les OTCs el que han fet ha estat subcontractar experts de cada àmbit, de cada zona territorial, perquè puguin dur a terme aquest acompanyament a aquestes comunitats o aquestes comunitats de futura creació, de nova creació, a l'hora de configurar el seu marc, i retorno a dir, el seu marc jurídic, però també econòmic, però també social, però també de gestió. Una de les coses que donem com a bo o que creiem que ha estat molt esperançadora és que no partíem de zero. És a dir, les OTCs van començar a donar aquest suport d'impuls i dinamització a comunitats energètiques mitjançant ja una teoria, un relat que el territori havia quallat, o, perdoneu per la paraula, que havia aterrat mitjançant ús d'energia cooperativa, mitjançant diferents cooperatives de serveis com pot ser Arquenova, com pot ser Tàndem, com pot ser Copdeus, com pot ser EPI, com pot ser Suno, que tots es configuren sota la marca d'E-Plural. Llavors, una mica, nosaltres ja vam anar seguint aquest relat que ells van anar aterrant al territori, com per exemple sessions de taulades. És a dir, ens estem trobant que els contractes de sessió de taulada, és a dir, aquest suport que l'administració, és a dir, aquestes comunitats municipals, però també ciutadanes, és a dir, amb aquests tàndems o amb aquestes sinergies entre diferents actors, podien esdevenir complementaris entre ells, com per exemple que una taulada municipal fos cedida a la comunitat energètica pel bé comú, és a dir, pel bé ciutadà, pel bé de tothom, el qual formés part d'aquella comunitat energètica. I llavors són coses que hem hagut d'anar avançant fruit que aquests contractes de cessió mitjançant o a partir dels secretaris interventores de cada ajuntament o cada respecte d'ajuntaments tenien un marc legal una mica confús, amb dificultats a l'hora d'aplicar aquella normativa o aquell contracte de cessió al seu municipi, i fruit de tot el treball que s'ha anat fent, ja siguin institucions de diferents nivells, és a dir, supramunicipals, com pot ser les diputacions, consells comarcals o municipals, com pot ser ajuntaments, que van ser pioners i van ser punta de llança, el que van fer és anar replicant tots aquests casos que en el seu moment fa 2 anys eren minoria o no estaven tan extesos en el món local i en el món supracomarcal, però en aquesta línia vam poder constatar que aquests passos fets i obtinguts podien ser o estaven sent punta de llança a altres municipis als quals feia 2 o 3 anys i hi van haver uns primers els quals van començar a caminar, i aquests que s'hi van sumar posteriorment i gràcies a l'ajut de les OTCs ja van poder veure's un reflex en altres casos, exemple, casos d'èxit, els quals havien seguit aquesta trajectòria que ells van tenir un camí més planer i amb més facilitats, a diferència de fa 3, 4, 5 anys. En resum, l'OTC, ara després la meva companya Ana Maria explicarà la vessant industrial, però en resum l'OTC, com bé us he comentat, té com a objectiu impulsar i dinamitzar comunitats energètiques, seguint un pla de treball estructurat en 3 eixos: difusió, assessorament i acompanyament. Gràcies, Adrià. A
amb l'Anna Maria Siurana. Ella també és tècnica d'OTC i en aquest cas per Logistics Green Deal, on estan més centrats, com ha dit l'Adrià, en oferir els seus serveis a l'entorn industrial i empresarial. Si ens vols explicar una mica el que heu fet fins ara i la importància que es promogui el model de comunitat energètica en el sector industrial. Doncs moltes gràcies per deixar-me participar a la taula rodona d'avui. I és essencial que les empreses estiguin incloses a la transició, ja que també formen part del municipi. Sobretot les pimes es tenen que sentir incloses perquè no es desconnectin de l'economia local. Les empreses tenen una gran capacitat de generació fotovoltaica, el que permet que puguin integrar instal·lacions a la superfície i que no ocupin o sòl rural o zones naturals. També tenen una gran capacitat econòmica, en canvi que els particulars no tenen aquest potencial i també és més fàcil a l'hora de tenir una gran inversió i també això els permet que els sigui més simple a l'hora de fer les instal·lacions. Us faré un petit resum del que hem fet durant aquests anys a la nostra oficina tècnica, on ha sigut impulsada per l'empresa de BCL, on nosaltres acompanyem i difundim comunitats energètiques, sobretot en l'àmbit empresarial i industrial a Catalunya. Actualment hem coordinat en uns 10 municipis i també estem immersos en Polígon de la Juneda i a Piera. Us volia destacar dos casos en concret. El primer és en el polígon de Masquefa, on nosaltres vam fer l'estudi de viabilitat tècnica i econòmica d'una comunitat energètica i l'empresa va tindre la iniciativa de crear una associació. I ara estem en els propers passos, on és, finalment, crear l'associació i acabar de tallar el contracte de PPA. I un altre cas, que és com una mica més especial, és el cas de Viladecavalls, on es va fer un disseny integral d'una instal·lació aïllada de la red. Això ens va proporcionar un pilot on finalment es demostra que és factible fer-ho, encara que no és fàcil. Dins de la nostra OTC no només fem estudis de comunitats energètiques, sinó que també fem estudis específics. Un que estem finalitzant actualment és un estudi d'eficiència energètica on s'ha realitzat a 6 naus d'un polígon de Masquefa i s'ha fet una revisió del consum global i 6 informes. Cadascun d'aquests informes tenen estalvis específics i d'aquestes empreses ens han proporcionat el seu consum i nosaltres hem pogut anar in situ a cada empresa per revisar instal·lacions i prendre dades. I al final hem fet un resum d'aquestes 6 empreses i hem vist que anualment es poden estalviar entre un 10 i un 20%. Actualment també estem dins d'un estudi de mobilitat sostenible que ha sigut impulsat per l'empresa Quilòmetre Zero, on s'analitza la transició d'una flota de naus de vehicle de combustible fòssil a vehicles elèctrics. Això implica que Quilòmetre Zero ens fa una anàlisi d'aquesta flota, un pla de transició i també inclouen els punts de càrrega amb generació renovable. I l'últim i el més recent és el d'hidrogen amb carretons elevadors, on l'objectiu és passar de les bateries convencionals a piles de combustible i d'hidrogen. Nosaltres també apostem per l'hidrogen, ja que pensem que també pot ser reduir la petjada de carboni i optimitzar costos d'operacions. Aquest estudi servirà també perquè altres centres el puguin replicar. Per últim, us volia destacar les barreres que ens hem trobat aquests anys treballant amb empreses, ja que moltes empreses ja tenen la seva pròpia instal·lació fotovoltaica. Aleshores, no estan tan interessats, ja que prefereixen gestionar la seva energia de manera individual. També, com aquestes instal·lacions es tenen que convertir a comunitàries, moltes empreses no estan interessades. Això s'agreuja, ja que
no hi ha tants casos d'èxit o exemples pràctics i moltes empreses ja abans de començar ja abandonen. Aleshores, moltes empreses que ens trobem sí que els interessa la fotovoltaica, però són inquilins, no propietaris. Aleshores, no poden instal·lar plaques solars en un polígon que no és seu. Llavors, aquí és on apareix l'oportunitat de les comunitats energètiques, on sí els seria útil. Aleshores, ens trobem que moltes empreses, bàsicament, els interessa la fotovoltaica i per això, dins de la nostra OTC, també tenim els estudis específics on no només explorem l'energia solar. En conclusió, volia donar importància que les empreses és fonamental que estiguin dins de la transició col·lectiva, ja que són actors claus. I que les comunitats energètiques els anirien molt bé. Sí. Molt bé, gràcies, Anna. Una altra figura que treballa acompanyant les comunitats energètiques són les oficines comarcals de transició energètica, les OCTE, impulsades des de l'ICAEN. En la seva representació donem la benvinguda a l'Adrià Bové, de la OCTE de l'Alt Camp, on ens explicarà una mica com ha estat la seva tasca durant aquests anys de feina amb la xarxa d'OCTE que s'ha creat i quins són també els principals entrebancs que s'han trobat a l'hora de fer realitat aquest procés. Molt bé, gràcies, Rosa. Com bé deia la Rosa, les oficines comarcals de transició energètica tenim uns 2 anys i mig de vida. Estem distribuïdes a totes les comarques, o pràcticament totes les comarques de Catalunya, i les nostres tasques principals, el mandat que teníem, eren sobretot tasques relacionades amb el plàter i tasques d'acompanyament a projectes d'energies renovables, de generació d'energia a nivell local. Dintre d'aquest segon punt és on emmarquem el nostre suport a les comunitats energètiques i altres projectes que s'hi poden assemblar, que ara us comentaré una miqueta com podrien ser els autoconsums col·lectius. Les oficines hi han participat, he intentat fer una mica un recull de com hem participat cada una de les oficines, tot i que moltes hem seguit un esquema similar. Hem participat en suport tècnic o assessorament més jurídic, depèn una miqueta del perfil de cada tècnic de cada oficina i de les necessitats de les comunitats energètiques de cada comarca. Hem fet aquest assessorament per poder, per exemple, sol·licitar les ajudes del SolarCop. El SolarCop és una ajuda que va sortir de la Generalitat que finançava despeses de constitució de les comunitats energètiques en forma de cooperativa de consum, també finançava els projectes. Tot això necessari, totes aquestes despeses necessàries per poder avaluar quin podria ser l'abast de les comunitats energètiques. Hem participat en el suport a aquestes comunitats energètiques que partien des d'associacions, coses menys formades. En alguns casos, els tècnics hem arribat a participar-hi a nivell personal, formant part com a socis de les comunitats energètiques, alguns dintre del grup motor i alguns altres inclús dintre del Consell Rector. Llavors, estat allà dintre d'aquests grups més implicats, hem pogut arribar a donar assessorament, a anar desenvolupant tots els projectes presentats a la SolarCop, a sol·licitar altres subvencions, com podria ser el S'implementa del 2024, i una miqueta ajudar a gestionar la dinàmica d'aquestes comunitats energètiques. També les oficines actuem molt com a xarxa, estem molt comunicades entre nosaltres, per tant, un problema que ens podem trobar en una comarca que pot ser insalvable en aquell lloc o no coneixem com resoldre'l, podem consultar-ho a la xarxa, que sempre hi haurà alguna altra oficina d'algun altre lloc que tindrà solucions per allò. Llavors ens donarà marge i la xarxa actua una miqueta com un repositori d'experiències. També hem donat suport a nivell, com que estem integrats dintre els consells comarcals i som treballadors del Consell Comarcal, al final hem donat suport a ajuntaments per poder fer instal·lacions d'autoconsum compartit, tant d'ús propi pels ajuntaments com per repartir l'energia entre la ciutadania, el que coneixem com el model Girona, o almenys es deia així
fa 2 anys, i veure com poden arribar els ajuntaments a anar fent aquestes instal·lacions. També, sobretot, estar al tanto de quines són les iniciatives. La nostra feina és estar, si podem ajudar i donar suport, el donem, i a més estar al tanto de quines comunitats existeixen, en quin estat es troben, si estan encallades en algun punt, si els hi podem donar algun tipus de suport, etc. Llavors em preguntaves també pel tema d'entrebancs que ens podem trobar o que ens hem trobat amb les comunitats energètiques. Jo ho he distingit entre entrebancs a les comunitats energètiques, que serien més dificultats de trobar cobertes. Si ens centrem, una de les activitats de les comunitats energètiques, que són l'autoconsum col·lectiu, que requereix d'una inversió inicial i vols que et surti rendible, doncs una teulada gran és bastant necessària. Una teulada gran, una subvenció, etc. I trobar aquestes teulades sovint és complicat. Aquestes teulades acostumen, a més, ser, depèn del municipi, però moltes són dels ajuntaments. I un altre entrebanc és aquesta dificultat de treballar amb els ajuntaments. Sabem, hi ha casos que sí que aquesta relació ha sigut més fructífera, hi ha casos en què no ho és tant. I sobretot si a més depens d'una subvenció, que tens uns terminis, a vegades la resposta municipal no és viable per al termini d'execució que tenim per les subvencions. També dos altres entrebancs que acompanyen amb 2 requisits necessaris per a les comunitats energètiques són la participació ciutadana. Aquí avui hi ha molta gent, però normalment quan muntem alguna xerrada o a nivell de comunitat energètica costa molt arrossegar gent. Llavors aquesta participació i aquesta vitalitat de les comunitats energètiques és un problema, però alhora és un requisit d'aquestes que necessitem, perquè les comunitats energètiques vagin seguint empenyent i superant els entrebancs a nivell que ens trobem amb altres projectes, que són els que us parlaré ara d'autoconsum compartit. Un altre entrebanc a nivell de comunitat energètica és el tema del finançament. Finançament i coneixement tècnic. Podem trobar-nos comunitats més actives amb associacions de veïns que tenen moltes ganes de fer moltes coses, però necessiten una orientació tècnica. Aquesta orientació tècnica, si no està finançada d'entrada, pot ser un gran bloqueig. Poden plantejar-se instal·lacions en un lloc que potser no són viables. Llavors, aquestes tasques, això ho hem pogut solventar una miqueta amb la SolarCoop i també amb el suport tècnic que oferim a les oficines. Llavors, a nivell d'autoconsum compartit, entrebancs, aquí n'hi ha uns quants més, són més concrets. Ens hem trobat falta d'experiència, que es comentava abans, dels instal·ladors en el moment que es van fer les instal·lacions, que ens han provocat endarreriments i sobrecostos. Per exemple, això després veurem, però ha anat millorant. Però clar, estem encara sortint d'unes instal·lacions fetes del 2021. Llavors tenim aquests problemes. També ens hem trobat entrebancs amb l'empresa distribuïdora, que sembla ser que hi ha variabilitat d'exigències a l'hora de fer una instal·lació o de com connectar-la a la xarxa. El que preveies que necessitaries, ara resulta que necessites això i alguna altra cosa més. Això ens provoca alguns sobrecostos en les instal·lacions que afecten a la viabilitat del projecte. De nou, al final, tot són diners i temps. L'entitud, un cop la instal·lació d'autoconsum compartit ha estat feta, es legalitza i després s'han d'activar els autoconsums compartits perquè els consumidors puguin començar a notar l'estalvi, que al final és el que importa. Si la pots tenir legalitzada, però si no la tens activada, poca cosa fas. I aquesta activació també és costosa, perquè hi ha hagut, o encara hi ha, dificultats de comunicació entre la comercialitzadora i la distribuïdora, i de vegades has de fer el mateix tràmit unes quantes vegades fins que el paper arriba al lloc correcte. Fer moltes trucades, etc. Fer moltes trucades, etc., és un altre entrebanc. Aquestes comunitats energètiques, aquestes associacions, aquestes persones que volen fer un autoconsum compartit, de vegades paguen la instal·lació a la instal·ladora, però necessiten després algú que gestioni aquestes demandes, de trucar a la comercialitzadora. Com és que a mi no em surt? Com és que em diuen que ja funciona i encara no noto res? Necessiten un gestor que estigui allà trucant. Això és un sobrecost, també, i això és un entrebanc. Finalment, com veieu, aquests seus tràmits són complicats, llavors això també genera molta por a l'hora de a veure si provem d'introduir un consumidor nou
o inclús plantejar-se el repartiment horari de l'energia, que aquest és un element que pot ser molt interessant en alguns casos, però que de moment poques experiències tenim d'autoconsums amb repartiment horari, que és el que es diu repartiment dinàmic. És un repartiment estàtic horari. Aquest d'aquí, jo almenys no conec cap cas, sí que se'n sent a parlar, però ningú s'atreveix a posar-s'hi. I llavors hi ha alguns entrebancs addicionals a nivell d'administració pública, sobretot amb la part de cessió de teulades, que costa treballar amb l'Ajuntament, però després a nivell jurídic també és un tema que està una miqueta encallat. Hi ha casos que funciona més bé i en casos que no. Sembla que és un tema més d'interpretacions a vegades. I en el cas del model Girona, aquest de repartir l'energia entre ciutadania, també és un tema d'interpretacions. Hi ha alguns ajuntaments que els hi funciona molt bé i en alguns altres que hi ha problemes. En alguns casos a mi m'han comentat que és més per la confusió aquesta del que és compartir energia, repartir l'energia, que es confon amb el tema de vendre energia. I quan toques vendre energia ja entres dintre un marc regulatori diferent, i diferent no, però més complex, i això és un entrebanc important. T'entenc perfectament. Crec que a totes les OTCs ens passa el mateix, no? Per últim tenim amb nosaltres a Francesc Tarongí, director general de l'àrea operativa de projectes d'Osona Energia Cooperativa, una cooperativa de segon grau que busca donar suport en diferents àmbits a les comunitats energètiques que vagin sorgint arreu del territori i també és beneficiària d'una OTC. Podries resumir-nos, Francesc, una mica la vostra tasca i si el fet de tenir una OTC us ha permès millorar o ampliar aquests serveis? Primer de tot, el que volia és agrair la vostra assistència i més a aquestes hores després de dinar i el vostre interès i en els organitzadors per tot l'esforç que en consta, la quantitat de reunions i treball que s'ha fet per poder organitzar aquestes jornades. Volia continuar explicant una mica quins són els trets diferencials de la nostra OTC, la d'Osona Energia. O sigui, la majoria de les altres OTCs són OTCs que parteixen ja de la base d'una organització bastant consolidada, com pot ser una diputació, un consell comarcal, etc., mentre que en el cas d'Osona Energia va néixer l'OTC de zero, I a diferència d'aquestes altres, Osona Energia va néixer de les pròpies comunitats energètiques, de 4 comunitats energètiques. I això té la part negativa, que és començar alguna cosa des de zero i estructurar-lo. I ara us explicaré com ho hem anat fent, però té les seves avantatges. L'avantatge principal és que hem creat una OTC i hem desenvolupat aquesta OTC en base a l'experiència real d'aquestes 4 comunitats fundadores i de totes les altres que han vingut a darrere. I això ens ha servit per anar estructurant tota aquesta proposta de serveis, però a partir d'aquestes experiències, que en molts casos han sigut dures, perquè hem ensopegat amb totes les dificultats que hem anat dient i moltes més, i que hem anat superant, però que ens ha permès totes aquestes experiències que hem anat aprenent, poder-les anar aplicant en les altres comunitats energètiques que s'han anat afegint a la nostra OTC. Perquè nosaltres, en el 2022, quan comencem aquesta aventura, aquestes comunitats energètiques, com s'ha explicat aquest matí, eren grups motors de gent molt sensibilitzada, gent molt responsable, sobretot amb el canvi climàtic, i gent molt il·lusionada. Però què es trobaven? O què ens vam anar trobant i què s'han anat trobant totes les altres comunitats? Que estem parlant d'un marc normatiu i legislatiu totalment nou per les comunitats
i nou per tot el seu entorn, pels ajuntaments, per les instal·ladores, per les distribuïdores que els hi toca. També s'han trobat que potser no tenien l'atracció suficient com poder arrossegar a tota aquesta comunitat que tenia que anar-se sumant en aquests projectes. També aquestes comunitats el que van veure és que hi havia una oportunitat en molts aspectes, no només les directives, les oportunitats que li brindava aquesta nova reglamentació, sinó també que es trobaven amb uns ajuntaments que també tenien ganes de fer coses, que també tenien instal·lacions, però que no sabien com estructurar tot això, aquesta relació entre els diferents stakeholders que es trobaven en el seu entorn. I per últim es trobaven també amb una manca de coneixement tècnic que els dificultava poder fer una planificació adequada de com anar implementant totes aquelles oportunitats de projectes que es anaven sortint. Llavors, el 2022 es va crear aquesta estructura a dos nivells, una estructura en un primer nivell, que són aquestes comunitats locals, que són les que tenen el pols de les necessitats i de la realitat de cada un dels municipis, però que estan basades en el voluntariat i que no tenien capacitat suficient humana, però tampoc econòmica, realment per poder desenvolupar els seus projectes. I per això es va voler crear aquesta capa, aquest segon nivell professional que els hi permetés tirar endavant els projectes. Llavors, OECOP, com OTC, neix com a palanca per poder ajudar a la creació, el desenvolupament i després l'explotació de les comunitats energètiques que estaven interessades en això. Llavors, en quins àmbits? Bàsicament en 3 àmbits. Ens hem anat estructurant per poder donar suport en l'àmbit social, i quan dic social, en l'àmbit més extens des del punt de vista social, des de la societat fins a tot l'impacte social que ha de representar una comunitat energètica, en l'àmbit tècnic, tant a la part més d'anàlisi com després a la part de desenvolupament, promoció i operació i manteniment, i també en l'àmbit administratiu. Al final, aquestes comunitats s'han d'administrar, han de portar la seva comptabilitat, han de presentar els seus llibres cada any, han de temes de protecció de dades, assegurances, etc. Llavors, el que OECOP, dintre del seu concepte d'OTC, el que intenta és ser un facilitador perquè realment totes aquestes comunitats energètiques puguin ser viables. Llavors hi havia un tema també econòmic, un tema econòmic, i per això ens van haver, en un primer moment, demanar l'OTC perquè érem conscients que un altre problema important és que no teníem recursos econòmics, aquestes comunitats energètiques, i gràcies a l'OTC es podia canalitzar tots aquests recursos que ens van posar sobre la taula la gent de l'IDAE perquè poguessin arribar a totes aquestes comunitats que hem anat fent. Però he apuntat aquí unes quantes coses que nosaltres oferim a les comunitats, o sigui, tot el procés de creació, transformació en cooperatives, estandardització de protocols de governança, implementar aquests protocols, oferir formació i acompanyament a les cooperatives per fer la sensibilització ciutadana, donar aquest suport integral que us deia, tant des del punt de vista administratiu, tècnic, financer, legal, tot el que és la tramitació de sol·licituds, ajudes, subvencions, incentius fiscals. Una cosa important també, una vegada que ja hi han identificat els projectes, poder ajudar també a buscar finançament de tercers. Demà tenim una taula rodona explicant els diferents models de negoci i els models de finançament que hem tirat endavant
amb diferents actors del món del finançament per poder-ho fer. Implementar projectes transversals, facilitar la contractació conjunta, optimitzar recursos, compartint també les diferents experiències. I una cosa també important, que és començar també a pensar en el demà, a començar a invertir en el demà, fent estudis de les tecnologies que ens venen al damunt, temes de bateries. Sabem que a partir d'ara totes les instal·lacions hauran d'anar acompanyades amb temes d'emmagatzematge. Aquí ens hem anticipat. Temes de xarxes de calor i fred, etc. I això ho estem fent a través de projectes també finançats, alguns d'ells finançats per la Unió Europea, projectes LIFE, però també estem buscant, com deia l'Hermen aquest matí, coalicions per poder tirar endavant altres tipologies de projecte que ens permeten anticipar-nos en el mercat aquest de les comunitats energètiques, que creiem que és un repte molt important. I ja per acabar dir això, que OECOP intenta ser un nexe, com OTC, un nexe entre els diferents actors, entre les comunitats energètiques i el seu entorn. I jo crec que ho estem aconseguint perquè és evident, van començar el 2022 4 comunitats energètiques, el 2024 teníem 24 comunitats energètiques, ara en aquests moments tenim 51 comunitats energètiques. Vull dir, jo crec que s'està fent una bona feina, s'estan aconseguint els resultats. Una altra dada que us dono, nosaltres en el 2023 vam presentar 14 Simplementes, l'any passat vam presentar 38 Simplementes. Vam ajudar a presentar també més de 40 SolarCops. S'ha fet una feina, crec, interessant. Fins ara a les comunitats energètiques no els hi ha costat, no han tingut que desembutxacar cap euro, jo crec que això també és molt important i s'ha de tenir en compte. Però ara hem de treballar per veure com fem que aquestes comunitats energètiques en el futur siguin sostenibles, no només els projectes, sinó les pròpies comunitats, i també com les OTCs també hem de ser sostenibles. Aquest és un gran repte que també tenim. Què passarà quan no tinguem aquestes subvencions i haurem de buscar algun model de gestió que ens permeti també continuar donant aquest servei a tota la comunitat de comunitats energètiques del nostre país. Exacte, sí. Molt bé. Ara dono la paraula a la Marta, que passarà a moderar. Moltes gràcies a tots quatre per participar en aquesta taula. Com podeu veure, hi ha diferents entitats que estan al servei de les comunitats, tant les que tenim aquí presents com tècnics de diputacions, tècnics comarcals o tècnics de grups d'acció local, entre altres, que estan encantats de donar-vos un cop de mà en tot el que els sigui possible. I ara el que volem és, després de tenir aquesta explicació, com deia la Rosa, una mica de debat, que algunes coses sí que ja les hem anat introduint amb les explicacions. Jo faré un seguit de preguntes que, per anar una mica més lleugers, sí que les adreçaré una mica més a uns o altres, però que sapigueu que sou tots llibres de participar en la pregunta que vulgueu, encara que no estigui dirigida a vosaltres explícitament. Llavors, la primera sí que va per tu, Adrià, i tu, Francesc, que ja heu parlat una mica això dels reptes amb els que s'està trobant les comunitats, sobretot tu, Adrià, has fet més referència a la part tècnica, i tu, Francesc, també la part més sostenible. Llavors, com creieu que podem arribar a sortejar aquests reptes perquè les comunitats del dia de demà ho tinguin més fàcil? Jo crec que hi ha uns reptes. Un, des del meu punt de vista, també és la massa crítica. O sigui, ens estem trobant que hi ha comunitats energètiques que són molt petites, que per elles soles és impossible tirar endavant.
Llavors hem de trobar models col·laboratius, perquè cada comunitat és lícit i ha de ser així, tinguin la seva pròpia personalitat i la seva capacitat d'influència en el seu entorn, però sí que necessitem buscar aquests models que realment agregant capacitats, poder tenir la possibilitat de poder fer compres conjuntes, buscar. Ja hi ha algunes experiències, per exemple, a Vilanova s'estan estructurant de manera que han passat d'una comunitat amb un enfocament local a un enfocament comarcal o bicomarcal. Jo crec que això és necessari perquè si no falta aquesta potència econòmica, perquè malauradament amb el rendiment econòmic que treus d'un projecte molt petit dona per mantenir aquell projecte, però no mantenir el que és una comunitat energètica ni et dona capacitat econòmica per fer difusió, etc. Per tant, hem de buscar models integradors perquè això pugui ser possible. I des de la part més institucional també tenir capacitat d'influència amb el que és l'administració pública, amb els diferents stakeholders i també preparar-nos per quan vinguin aquestes possibilitats de fer una gestió activa i agregació de la demanda, tenir aquesta capacitat també integradora per poder accedir als mercats elèctrics, per exemple. Sí. Jo he relacionat una miqueta amb aquesta necessitat de massa crítica. Sí que abans he llistat una llista molt gran d'entrebancs a nivell tècnic que hem de considerar que això a futur ha d'anar desapareixent i al final s'han de convertir en una mica les excepcions, però perquè s'arribin a convertir en les excepcions necessitem que les comunitats energètiques siguin molt vives i molt actives, perquè així s'aniran trobant amb aquests entrebancs, els anirem anant mica a mica baixant. Perquè us feu una idea, una instal·lació d'autoconsum compartit que vam iniciar a la comarca del Camp el 2021 l'acabàvem el 2024. Però ara mateix, amb el s'implementa, demanem instal·lacions d'autoconsum compartit que s'han d'estar executades el 2025. Per tant, ha canviat molt el tema dels terminis. Llavors, aquesta vitalitat és important, aquesta massa crítica. Fer-ho de manera agregada, com comentes, també és una estratègia que nosaltres compartim i per això també les comunitats energètiques han d'aprendre de seguida a relacionar-se amb altres comunitats energètiques o amb altres proveïdors, amb altres entitats que els hi puguin facilitar la feina. La gent que hi participa, evidentment, ha d'entendre que és una cosa participada, la comunitat energètica ha de ser activa, i després un repte que a mi m'agradaria afegir és que ens trobem que les comunitats energètiques, sobretot les ciutadanes, estan molt limitades físicament. La recerca de teulades per poder generar un estalvi, les teulades grans són molt poques, són grans però són poques. Llavors, les comunitats energètiques hauran de trobar aquesta manera de poder ampliar els seus serveis, ja sigui aprofitant teulades més petites o obrint-se a serveis diferents com la mobilitat compartida, que això ja es parla molt, l'eficiència energètica, coses que ja tinguin hauran de trobar aquests productes al final per oferir als seus socis. I això requerirà, jo crec, una part bastant enginyosa de plantejar-se aquests serveis i inclús d'emprenedoria i d'innovació. Jo també, si em permets, afegiria, tenim un repte de poder obrir o hibridar comunitats energètiques que siguin ciutadanes amb empresarials. Jo crec que hi ha cobertes ocioses que es podria aprofitar també per la ciutadania. I llavors això al final el que aconsegueixes és optimitzar aquell recurs de generació eliminant al màxim els excedents i per tant es beneficia a tothom. I per això ja sé que hi ha dues idiosincràsies diferents, la ciutadana
i potser l'empresarial, però jo crec que hem de buscar l'enteniment entre aquestes dues comunitats perquè realment aquests projectes siguin realment més aprofitables des del punt de vista de l'energia. Anna, Adrià, voleu afegir alguna cosa més? Jo afegir que aquesta simbiosi o aquests matxs que hem de fer entre ciutadana, administració i empresarial és possible. És a dir, al final una cooperativa, una persona, un vot. I en aquest sentit, pel fet que entri una empresa, no tindrà més poder a l'hora de decisió que una persona que a nivell físic, a nivell personal, hi estigui allà. I de fet, una de les coses a seguir amb les oficines empresarials que ara s'han creat de l'ICAEN, jo quan parlo amb molts tècnics, com l'Adrià, però en aquest sentit empresarial, els dic, en aquells espais, llocs, indrets on ja tinguem una comunitat energètica, mirem de fer aquesta simbiosi, és a dir, mirem de fer aquesta unió per no duplicar esforços administratius, de nova creació i alhora poder interrelacionar aquesta energia entre diferents actors a multinivell, a multiscala, ja sigui des d'un propi veí o una indústria propera en el polígon industrial. Per tant, això el que ens ajudarà és fer aquesta transformació més col·lectiva i a la vegada tant un ciutadà com un empresari entre ells s'aniran recolzant perquè veuran que formen part d'un projecte comú. Moltes gràcies. Llavors, per al·lusió a Anna Maria, amb el que comentava en Francesc d'aquesta simbiosi entre comunitats ciutadanes, comunitats energètiques ciutadanes i empresarials, creus que és un futur possible a curt termini? Perquè tenim uns objectius a complir 2030-2050 que podeu comentar. Les comunitats energètiques empresarials sí que són complicades de consolidar, però un cop consolidades jo crec que com a futur això de créixer i unir-se amb la ciutadania i, per què no, amb altres municipis, és totalment factible i ho veig com un molt bon futur. Creieu que hem d'apretar més per aquí poder? Sí, perquè sí que és veritat, això, el que he dit, que a l'hora de crear comunitats energètiques empresarials no és fàcil, aleshores sí que estaria bé que també participés la ciutadania. Gràcies. Llavors, creieu això que us la refereixo tots quatre, que és important que segueixin havent-hi aquestes entitats de suport a les comunitats energètiques perquè no caminin soles, o potser és millor tenir un primer pas de facilitat i a partir d'aquí que siguin elles les que s'autogestionen? Jo crec que al nivell que estem, i disculpeu que prengui la paraula així, al nivell que estem tots els actors han de tenir la seva implicació des de l'inici, perquè estem construint un model, estem obrint camí, com he dit a l'inici, valgui redundància, llavors entenem que aquí tots hi hem d'estar, des de l'inici fins a aquelles que ja estan més avançades. Llavors, en aquest sentit, amb el meu punt de vista, i amb entitats de creació com cooperatives de segon grau, doncs hi hem de ser des de l'inici perquè, com bé dic, estem creant una nova cultura energètica, un nou model energètic i en aquest sentit tot actor que sumi és bo en aquest món. Jo crec que és fonamental en la situació que estem actualment. Estem una mica als inicis d'aquesta cursa i és fonamental. Només cal parlar amb aquestes iniciatives que surten als diferents pobles de Catalunya quan et truquen, escolta, que estem parlant de crear una... És que no saben res. No saben, tenen molta il·lusió, però no saben per on començar. Llavors és fonamental que hi hagi aquestes oficines per orientar-los, per acompanyar-los i per ajudar-los en tot el que se'ls ve al damunt, amb els diferents models que puguin haver, però això és fonamental. Jo crec que és imprescindible, vamos. Imprescindible, i a més quan l'energia ha estat molt externalitzada de la quotidianitat diària i de la vida de l'ésser humà o de les persones. És a dir, paguem una factura i prou. Llavors, en aquest sentit, tot el que deia el Francesc, és a dir, aquest suport des de diferents actors i diferents vessants és essencial per construir o per interioritzar en el dia a dia de la gent aquest bé comú que no pot ser un negoci, que és un dret i que, per tant, hem de democratitzar-ho amb la ciutadania i hem de canviar el concepte.
I de fet, perdoneu, que clar, parlant, i de fet la Unió Europea ens avala, és a dir, tenim directives europees, no som 4 il·luminats que estem avançant en aquesta democratització de l'energia, per tant, tenim uns poders públics o polítics que ens donen suport i que de fet són ells qui insten els estats membres, com l'estat espanyol, a crear llei, és a dir, a transposar directives que ells duen a terme. Per tant, tenim un repte i, a més, l'altre dia amb el Manel Dintiam parlant que l'any 2027 no es podrà comprar, llogar ni vendre cap vivenda amb classificació energètica FUG. Per tant, jo crec que què més necessitem per encarar aquest repte i per fer front des de diferents vessants aquesta línia a seguir. I si només analitzem una mica què passa a altres països, aquí estem parlant de centenars de comunitats energètiques. Al centre d'Europa, a Alemanya, hi ha milers de comunitats energètiques. Nosaltres tenim un recurs natural, que és el sol, que ens ha de permetre anar molt més enllà que ells. I estem tot just començant. Jo crec que fa falta treballar molt en tots els àmbits, en l'àmbit administratiu, en l'àmbit social, etc., i també en l'àmbit tecnològic, perquè jo crec que aquí no hem parlat de la part fonamental que és la digitalització, o sigui, la gestió de la informació en aquest nou context és fonamental, o sigui, hi ha un flux d'informació que ens permet fer una gestió activa de tot el que estem parlant i compartir aquesta informació, o si no ens quedarem amb projectes molt bàsics. I quan parlo de projectes no només de generació elèctrica, sinó també de projectes tèrmics, projectes de rehabilitació, que al final és energia. El que es pretén aquí és optimitzar tot el sistema energètic en general, però per això cal també la digitalització. I aquí encara estem també, com deia abans, a les beceroles. Hem d'invertir molt també en desenvolupament tecnològic, a aplicar intel·ligència artificial, etc. I a més, han de desenvolupar estructures que ja s'estan desenvolupant perquè el ciutadà arribi a un punt on no vegi una càrrega per ell a l'hora de gestionar, de repartir, de controlar altes i baixes de socis. És a dir, hi arriba un punt on sí que ha de ser d'impuls ciutadà, però al meu entendre i al nostre entendre, entenc que compartim, la gestió futura ha d'estar en mans d'especialistes i d'encarregats dels quals puguin gestionar i donin confiança al ciutadà. Veiem que aquest impuls ciutadà costa, és difícil, pel marc o pel context històric que l'energia aquí a l'estat espanyol hem tingut, però més enllà del que deia el Francesc, és a dir, aquesta gestió no pot ser ciutadana, és a dir, més que res per aspectes, coneixements tècnics, d'enginyeria, jurídics, és a dir, aquesta futura gestió ha de passar en mans d'una cooperativa de segon grau o d'una entitat que doni confiança a la comunitat energètica i, per tant, que els acompanyi en aquest procés de funcionament, no d'iniciació, cosa que ha de ser ciutadana, aquest primer procés. Gràcies per les aportacions. Tenim un moment si algú del públic té algun dubte, alguna pregunta que vulgui fer. Sí, el Manel. Un moment que tenim problemes amb els micròfons. Hola, gràcies per les exposicions, molt bé. I el gran dubte, com ens deia el Francesc, què passarà quan s'acabin les OTCs? I suposo que, com que som del sud, no veiem mai visió de futur. Fa un moment ens deia l'Adrià, la gent no és conscient de que les lletres energètiques FUG ja no podrem ni llogar ni comprar. És una bona oportunitat justament per donar suport a les comunitats energètiques perquè facin la transició de veritat, però no quedant-se en instal·lacions superficials. I aquí és on entren
aquests projectes de segon grau, li diríem, no? Que són rehabilitació, consums tèrmics. Per exemple, fa poquet Tàrrega, que estan per aquí, van llançar compra col·lectiva de finestres aïllants, compres col·lectives d'aerotèrmies. És que aquí hi ha una oportunitat no només d'ajudar la gent, sinó de negoci amb els instal·ladors. I crec que per aquí potser podem plantejar aquest suport que les comunitats tinguin ajuda per fer-ho, perquè si no ens quedarem molt superficials amb instal·lacions solars i poca cosa més, llavors, i això no serà transició, no? Crec que manca aquesta visió de futur de què farem quan no hi hagin les ajudes públiques. I moltes comunitats, crec que Adrià ho deia molt bé, no? El suport de cooperatives segon grau que estiguin allà darrere donant una mica tot aquest suport per fer la transició de veritat. Sí, jo crec que això també és fonamental, no? L'únic que hem de ser molt didàctics i treure la por que puguin tenir aquestes iniciatives locals de perdre la seva identitat o el seu projecte, no? Perquè això nosaltres a vegades també ens hi trobem. O sigui, clar, costa molt tirar endavant una cooperativa, el grup motor i tot això, no? I moltes vegades el que fan algunes cooperatives és que es tanquen en si mateixes, no? Jo crec que hem de ser capaços de transmetre que no han de tenir por de perdre aquesta identitat ni el seu projecte. Al contrari, que el que tenen amb iniciatives integradores, com pot ser OECOP, és que tindran la possibilitat de ser viables en el futur, de poder tenir futur, no? Mentre que si es tanquen en si mateixos i només és el seu projecte, sí, potser tindran un autoconsum compartit o 2 o 3, però no aniran més enllà. No aniran més enllà i llavors el que passa és que els grups motors es cansen i al final és una cosa que es anirà diluint. Mentre que si formen part d'un projecte més ambiciós, en paral·lel amb el seu propi projecte local, jo crec que els hi obre d'oportunitats de fer altres iniciatives, de formar part d'aquest projecte més gran. I ja veurem en el futur, quan es vagin desenvolupant aquestes directives que han de venir, que ens permetran aquesta flexibilització de la xarxa, de dotar a les comunitats d'atribucions de distribució local. Per tot això es necessita aquesta massa crítica, aquesta capacitat més professional perquè realment això sigui viable. Llavors hem d'ensenyar i demostrar que formar part d'un projecte més gran no significa que perdi la personalitat d'aquell projecte local. I això a vegades ens costa d'explicar-lo i de transmetre-ho. Potser la pregunta seria, hi ha alguna comunitat energètica que hagi fet el pla de futur? O sigui, que digui, nosaltres serem viables sense l'ajuda pública. Que aquest és el dubte o per així dir-ho, el repte que hem de resoldre. Jo crec que en aquests moments no hi ha cap comunitat que sense ajuda pública pugui tirar endavant. Sí, de fet aquestes ajudes que tenim ara per les OTCs o per les oficines comarcals o inclús altres entitats que estan participant és a nivell dels ateneus cooperatius, que estan donant molt de suport i que s'han de tenir en compte també en tot això, les hem d'aprofitar al màxim per poder acabar constituint algun tipus d'entitat professionalitzada que pugui donar aquest suport i tingui coneixement de tot això, ja sigui agrupant o el que dius. I després les estratègies aquestes de les comunitats energètiques que hauran de o bé sortir de les pròpies comunitats o bé d'aquestes entitats més professionalitzades que ajudin a crear productes que siguin realment viables econòmicament, sostenibles econòmicament. I jo crec que aquí el tema de l'eficiència energètica, com deies abans, Francesc, tenim un gran recurs natural que és el sol i tenim un gran recurs artificial que és un parc
immobiliari molt poc eficient, que és una gran oportunitat econòmica que han d'aprofitar i hem d'aconseguir vehicular d'alguna manera amb els gremis d'instal·ladors i les comunitats energètiques que permetin l'entrada molt més massiva o molt més enfocada a l'eficiència energètica. Hi havia una altra pregunta, si és molt ràpid, ens hem passat una mica del temps, llavors si algú té alguna cosa, però ha de ser molt ràpid. No, només un matís perquè quedi clar. El tema aquest de subvencions, quan el Francesc diu no és possible sense subvenció, això és evident avui, però la perspectiva és treballar perquè això sigui viable. És a dir, a veure, la fotovoltaica hauria de poder ser viable sense subvencions, la fotovoltaica pura i dura. Altres activitats com xarxes de calor i fred o projectes de rehabilitació potser, segurament sense subvencions són molt més complicats, directament inviables. Ara, per què necessitem subvencions? Perquè estem fent això col·lectivament amb tots uns models i un sistema que no està optimitzat. Des dels models de gestió, els temes de digitalització no estan del tot implementats, els processos administratius són encara, com hem estat dient i repetint, molt feixucs, i això ens penalitza de manera que ara necessitem subvencions. Però hem de caminar en aquest procés de, com a mínim, en alguna part d'activitats que poden ser, però siguin viables sense subvencions. Doncs, deixem aquí la taula. Moltes gràcies a tots per participar. Com a tancament, veure que realment hi ha moltes entitats que estem treballant per impulsar aquesta transició energètica justa, col·lectiva, participada i sobretot basada en energies renovables i que, com hem dit, aquest suport sí que és necessari, per tant, aprofitem-lo ara que el tenim perquè moltes subvencions s'acaben aquest any, no sabem si tornaran a ser, per tant, la meva recomanació que les exprimim tant com puguem. Moltes gràcies.